Aquell famós consens que es havia de tenir en territori, que el senyor Vicent Marí, quan va de bones, sempre pregona, ha quedat amb un no res. Per tant, el que volem anunciar des del Partit Socialista és un vot frontalment contrari en aquesta modificació del pla territorial. És una norma que no compartim perquè desprotegeix el territori, incrementa els paràmetres d'edificació i turistifica totes les cases, molt de terreny, sobretot els espais protegits i les cases construïdes abans de l'any 56. Permet usos turístics en espais que actualment estan prohibits, com són els espais naturals, i volen crear noves places per allotjar turistes a sòl rústic protegit, que us pareix una barbaritat. Ja propugnam i propugnarem, ja ho explicaré, que no hi hauria d'haver més penetració turística en el sòl rústic i justament aquesta modificació incideix en això.